Sí, fem la reunió del patronat de la Fundació. És cert que és especial perquè ho fem en el marc d'aquesta exposició, que sabeu que és el Barça més que un club, i Montjuïc, un estadi refugi, que de fet ja l'havíem presentat i que ha estat itinerant, i ara doncs, aquí diguem-ne és on es fa la cloenda. Està tenint molt èxit i nosaltres hem volgut aprofitar aquest moment juntament amb l'Ajuntament que gestiona el Castell de Montjuïc per celebrar la reunió del patronat aquí, al Castell de Montjuïc. Ens han fet una visita guiada que la recomano a tothom perquè ens transporta a moments històrics de la ciutat i del país que són molt frapants, molt rellevants. I bé, sí que és cert que com a Barça sempre estem disposats a col·laborar amb les institucions del país i ara la gestió del castell la té l'Ajuntament de Barcelona. Sé que tenen preparats molts programes per desenvolupar i ja ens hem posat a la seva disposició perquè sabeu que el Barça batega el ritme que batega la ciutat i el país. I jo penso que el Barça és més que un club i la Fundació ens fa ser molt més que un club. És l'ànima i el cor del Barça. Evidentment hi haurà una renovació de patrons en aquesta sessió del patronat. També la directora general ens explicarà com s'estan desenvolupant tots els programes que fem des de la Fundació. Uns bons resultats, que és important. O sigui, el programa ja té una rellevància per nosaltres molt important, però el que és més important és que siguin eficients, siguin efectius. I la Fundació el que estem sent és molt eficient i d'això els patrons i jo com a president em sento molt orgullós. Sí, avui tenim l'oportunitat i el privilegi de reunir-nos a fer reunió de patronat avui al Castell de Montjuïc, un lloc emblemàtic històric, que a més presentem una vegada més l'exposició de refugiats, Barça més que un club, Montjuïc, un estadi refugi. I avui, en aquesta reunió de patronat de tancament de la temporada, el que fem és explicar una mica quins són els projectes que han tingut més rellevància aquesta temporada 24-25, tancament també de comptes, i el que també expliquem és els projectes nous que posarem en marxa la propera temporada, que ha començat ara ja l'1 de juliol. Per altra banda, també el que farem és una mica donar una imatge com una mica de visibilitat de tot el que s'ha fet a la Fundació, tot l'impacte mediàtic que ha tingut tots els projectes. Sabem que la Fundació és la part més desconeguda del Barça. Estem fent un gran esforç per poder donar a conèixer els nostres projectes i hem fet diferents accions perquè hem apostat pels podcasts que es poden veure al Barça One, hem apostat també per vídeos, hem apostat també per una sèrie de formes de comunicar el que fa la Fundació i també parlarem de Polseres Blaugranes. Polseres Blaugranes és el projecte transversal de club i fundació que hem llançat i que volem donar la màxima visibilitat perquè és un projecte que ajuda els nens i nenes malalts amb malalties greus, tant si estan a l'hospital com si fan cures pal·liatives a casa. I això volem que arribi a tots els nens i nenes que estan malalts, no només a Catalunya, sinó arreu del món. Per tant, volem donar-li molta força i precisament aquesta polsera blaugrana és la polsera que es ven online o a les botigues del Barça i si formes part de la família blaugrana has de tenir la polsera blaugrana per ajudar aquests nens i nenes que estan malalts.